I els parlem ara de dues empreses innovadores. Una es dedica al turisme mariner i l'altra a la generació d'energia renovable amb les zones de la mar. Sembla que no tenen res a veure, però les dues formen part de l'anomenada economia blava, un camp que mira cap a la mar unint progrés i sostenibilitat. A Peníscola cada volta en són més els turistes que s'endinsen de matinada a la mar disposats a viure experiències noves i a contagiar-se de la vida dels mariners. I ho fan gràcies a una empresa innovadora que naix de la mà de fills de pescadors que busquen la reconversió del sector primari pesquer per mitjà del turisme. Fer sostenible la pesca ja no només a través de l'extracció, sinó a través del turisme. Que el pescador pugui tindre alternatives i que puguen fer que consolidin els seus ingressos de cara al futur. Sobretot els pescadors jovens, que no saben fer una altra cosa, volen dedicar-se al seu ofici i volen jubilar-se a la mar. Esta empresa emergent ha participat esta setmana en la jornada de l'economia blava junt a una altra ben diferent, situada a Torrent i que treballa en la generació d'energia renovable a partir de les zones i els corrents marins. De moment estan validant els seus prototips a la costa de la Pobla de Farnals. Esta energia encara no s'aplica en ningú lloc del món, esta generació, amb la qual necessita un procés de maduració i de millora. Té que haver una implicació de la societat, dels governs, per a que es comencem a investigar i sobretot tinguem instal·lacions productives que en el temps vagin millorant-se. Caldrà mirar, per tant, a la mar per a l'energia neta del futur.